Avui m'han preguntat què ens ha dut a fer tot aquest plantejament i aquest assaig amb aquestes noves propostes a partir de les denominacions d'origen ja en el context actual de pujada de consum de vi català i bo. I és difícil. Sí, és difícil, és una bona pregunta. És una bona pregunta. Però probablement ha estat la comparació entre les denominacions d'origen de més qualitat del món i les denominacions d'origen catalanes. És una mica de joc de les diferències, no? Però per sobre de tot hi ha una diferència, que és l'eclecticisme, diguéssim, que tenen aquestes denominacions d'origen catalanes comparades a les grans denominacions d'origen, que acoten moltíssim. Del món, et refereixes a les denominacions d'origen del món, no? Bordeus, Borgonya... O fins i tot Rioja. O fins i tot Rioja aquí a Espanya. Sí, aquí a Espanya. Acoten moltíssim més tot el que serien les varietats de raïm acceptades. I en canvi les denominacions d'origen catalanes tenen una intersecció excessiva de varietats foranes entre totes elles. Llavors et pots trobar que el producte es desdibuixa moltíssim en aquest sentit. Pots trobar el mateix producte de varietat forana en totes les deus catalanes i això d'alguna manera el que fa és donar una sensació de manca d'ordre. Fixa't que tot preguntaven això, però a mi em preguntaven què volem aconseguir amb això? Diàleg, canvis, que realment arreli. Potser en tenim masses de denominacions d'origen a Catalunya i potser la gent moltes vegades el públic no les coneix totes, no passa res, no? També és qüestió de preguntar, moltes vegades a mesura que te vas animant t'animes, no? Després veus el panorama i com funcionen i moltes vegades costa d'entendre, no? Què persegueixo jo? No sé, diàleg, ordre, canvis... Jo crec que l'escenari que realment tenim ara, en aquest moment, és un escenari d'esgotament d'un model de creixement. El vi català ha crescut moltíssim en els darrers 40 anys, però ha crescut, com tot el que creix massa de pressa, ha crescut amb desordre. I totes les forces econòmiques que hi havia al voltant de tot això, al final han generat aquest desordre per interessos concrets que en un moment donat s'han manifestat i han contaminat, entre cometes, totes les institucions que havien de regular o que havien de mantenir aquest ordre en un espai acotat, no? No passa res, això d'alguna manera és normal en aquest context, però el període de creixement s'ha acabat. I ara necessitem ordre per aconseguir créixer en valor. Jo crec que s'entendrà perfectament i que cara al consumidor que establim diàlegs, que expliquem més coses i que es coneguin més des de dins ajudarà a més a que es pugui també comercialitzar millor. Ara hem d'anar a varietat, territori, tipicitat i endavant. I aquest és el discurs que realment demanen els nous temps.